Un total de 3.000 persones han visitat en Cullera la 7a jornada de portes obertes sobre emergències i seguretat pública. La consellera de Justícia, Gabriela Bravo, i el director general de l'Agència de Seguretat, José María Ángel, han recorregut els 20 estants junt a l'alcalde de Cullera, Jordi Mayor. Esta jornada s'organitza anualment per l'Agència de Seguretat i Respostes a les Emergències en commemoració del Dia Europeu del 112, que es va celebrar el passat 11 de febrer. Tingueu en compte que el 112 rep una mitja de 10.000 cridades telefòniques. Hem acabat l'any en 3 milions de trucades telefòniques. Fonamentalment, el 70% són de temes al voltant de la resposta sanitària i l'altre 30% estan entre temes d'inseguretat ciutadana o algunes respostes de testimonis tipus de tipologia. La gran fortalesa de la Comunitat Valenciana és que té una única xarxa de comunicació entre totes aquelles agències que operen al voltant de l'emergència, des de la Creu Roja fins a les policies locals, des de Protecció Civil fins als cossos de bomberos, en qualsevol de les seues especialitats, i això ens dona una fortalesa tremenda. Més de 300 professionals d'emergències i seguretat pública han participat en aquest encontre que té com a objectiu mostrar com es treballa a diari i durant una emergència, així com quins són els recursos que utilitzen els distints organismes i administracions que intervenen. Pone en valor el gran trabajo que tanto fuerzas y cuerpos de seguridad como voluntarios, como personal técnico, bomberos y todos los profesionales que trabajan día a día para garantizar la seguridad de los valencianos. Y creo que esto es muy importante, la ciudadanía tiene que conocer esta labor porque solamente a través del conocimiento se pone además la gran actuación que desempeñan también en el punto importante de la ciudadanía. Bravo ha agraït les facilitats que l'Ajuntament de Cullera ha oferit perquè la jornada poguera desenvolupar-se a la localitat. Una jornada que Mayor ha qualificat important, destacant la rellevància que la seguretat té a l'hora de reforçar un destí turístic. Cullera és un poble turístic, un poble que aspira a que la gent vingui a visitar-nos i la gent també viatja a llocs on s'està més segur, no? I ho hem vist els últims anys en aquells països que la seguretat ha estat una miqueta en entredit, doncs Espanya ha pogut donar resposta i el turisme, concretament la Comunitat Valenciana, gràcies també a l'esforç que fa les administracions per garantir la seguretat, fa que cada any estigui creixent i de fet hem batut rècords de visitants i de turistes estrangers el darrer any així a la Comunitat Valenciana i també, com no, a Cullera. Tallers, exhibicions i demostracions canines han sigut algunes de les activitats en les quals han pogut participar els visitants. Este any, en trobar-se a la costa, Salvament Marítim i Creu Roja han realitzat un exercici de rescat en el mar. Afraid I ain't made out of sight.